som uns emprenedors o una gent que ha tingut iniciativa que ajuda també doncs, a molts altres, no? Doncs, gent amb iniciativa, no? També en aquest sentit. Si realment això, tothom qui passa per les nostres mans doncs, és gent que en algun moment no ha hagut de fer el pas i dir doncs, aquesta idea que tenia jo la vull fer realitat. No? Aleshores, en aquest sentit, doncs, passen a través nostre i és una cosa molt reconfortant. El més important potser és això, doncs, tenir primer doncs, molta il·lusió per allò que vols fer, no? És això que deies, és el somni que has de tenir, realment si tens il·lusió doncs ja tens molt de guanyat. I després, també per l'experiència personal i per tot el que veiem, doncs també hi ha d'haver una bona component, diguem, de preparació, tant personal com del projecte, i després doncs molta feina. Hi ha altres valors, no? Al voltant del que és el micromecenatge o del crowdfunding en si, no? Realment és una manera de consumir cultura diferent, no? Més justa, de proximitat també, no? Perquè tu estàs col·laborant directament doncs, amb un creador per ajudar a fer la seva proposta realitat. Després també hi ha un component, diguem, de generar comunitats al voltant d'una proposta artística o cultural, no? Perquè realment quan tu participes d'un projecte realment estàs generant una comunitat, no? Doncs, al voltant d'una proposta. La iniciativa al nostre país és increïble, no? Almenys en el nostre sector també, pel que veiem, o sigui, podríem dir líders, no? Quant a, per exemple, projectes de crowdfunding, és a dir, que la gent realment té moltes idees i té molta iniciativa i moltes ganes de tirar-les endavant, no? I els recursos, doncs això, el que siguem líders també, diguem, en crowdfunding també demostra doncs, que ens busquem la vida, no? I que busquem els recursos necessaris per tirar endavant les propostes. Històricament hi ha hagut moltíssima iniciativa, no? Empresarial, no? En el món del tèxtil. El nostre avi, diguem, va ser també un emprenedor en el món del tèxtil, que es van veure obligats a tancar en un moment doncs, quan hi va haver la gran caiguda, no? El tèxtil a Mataró. Però penso que sí que s'ha sabut doncs, recompartir i que una prova és el Tecnocampus, realment que està ple d'empreses i moltes de molt joves, o de nova creació com nosaltres, i que estan funcionant bé i que estan fent coses interessants. No? És a dir, que en aquest sentit sí que veiem doncs, que la iniciativa a la nostra ciutat s'ha sabut una mica reinventar i reinventar amb força èxit. No?